Hola, amants de l'art digital. Nicolas Fresper és un artista francès que des de 1996 treballa principalment en web. La majoria dels seus treballs són interactius i tenen a veure amb la identitat, així com la vida íntima dels seus conciutadans. El 20 d'abril del 1997 va establir amb el col·lectiu En Mondes Pulsó un pícnic happening al pati quadrat de la Direcció Regional d'Afers Culturals del Llenguadoc, Rosselló, a Montpellier, durant el qual va convidar cada participant a confiar-li un secret a canvi d'una samarreta on hi havia serigrafiat «Je suis ton ami, tu peux me dire tes secrets». Després del gran èxit que va obtenir amb aquesta acció, Fresper va preparar uns pocs dies després una pàgina de secret a Usenet, conjunt de grups de discussió, els New Groups, organitzats per categories, i va enviar missatges a diferents grups de discussió. Va demanar als internautes que li fessin un feedback dels seus secrets per correu electrònic o al fòrum en text, fotografia, pintura. Unes setmanes després, es va crear el lloc web «Je suis ton ami, tu peux me dire tes secrets», «Jo sóc el teu amic, pots dir-me els teus secrets», per a recollir sobre la base del voluntariat els secrets d'internautes anònims. Aquesta obra va ser la primera web creació comprada per la República Francesa. Va ser adquirida el 10 de març del 1998 pel Consell de Direcció del Fons Regional d'Art Contemporani del Llenguadoc-Rosselló per la suma de 20.000 francs, uns 3.000 euros. Dissortadament, només va continuar en línia durant 3 anys. El 27 de febrer del 2001, la Cambra Regional de Comptes va constatar, sense pronunciar-se sobre la seva qualitat artística, que l'obra contenia obscenitats susceptibles de ferir la sensibilitat d'un públic turbat o no advertit. El president de la Cambra va proposar aleshores la creació d'una finestra d'advertiment com les que es troben en accedir als llocs web de caràcter pornogràfic, per aturar la polèmica. Però aquesta solució no es va adoptar i la web va ser irrevocablement censurada el 7 de desembre del 2001 i l'obra va ser retirada de Sarcrom, el servidor que l'allotjava. A l'artista se li va prohibir l'accés a la seva obra i el dret de posar-la al dia. Va engegar aleshores una campanya perquè els territoris d'exili virtuals allotgessin una còpia de la seva web. Actualment ja existeixen 5 rèpliques bloquejades, una de les quals al servidor de l'Escola Nacional de Belles Arts de Lió. Les confidències, sistemàticament escrites en negre sobre un fons rosat, eren presentades aleatòriament i de manera anònima. No era possible cap contacte amb els autors. La seva lectura s'efectuava gràcies al flash, sota la forma d'un diaporama en bucle. L'espectador assistia passivament a aquesta sempiterna desfilada de frases i tenia la impressió que el seu ordinador s'havia tornat boig. Trobem diferents tipus de contribucions en aquest absurd soliloqui. Els fantasmes diuen: «Tinc ganes de cardar, tinc 11 anys i estic obsessionat pel sexe». O bé les confessions inconfessables: «Tinc la sida». O bé els crits de còlera i de revolta: «Jo t'emprenyo», «Jo voto a Arlet Laguiller». O els impulsos poètics: «Jo vis la vida d'un altre», o «Més de les mangostes disfressades de dones». O bé les declaracions d'amor: «Jo estimo Lucy, però ella m'exaspera». A primera vista, certes microconfidències poden semblar agosarades. «M'agrada deixar-me enfonsar», «M'acaricio pensant en la Gioconda». Però, com remarca Antoine Moreau, no hi ha res que se surti del patrimoni comú de les fantasies lingüístiques de les quals estan farcits tots els gèneres artístics actuals,
siguin de la literatura o de les paraules de les cançons contemporànies. El lloc web es va pensar no com un simple lloc de lectura de confidències, sinó, sobretot, com un procés obert i participatiu. Fins que l'obra va ser censurada, cadascú podia lliurement i voluntàriament dipositar-hi un dels seus secrets. Freshpeck sabia que Internet havia afavorit la comunicació, tant la professional com la personal, i que havia convertit en gairebé públiques totes les dades. Només alguns secrets no hi apareixen. Amb aquest projecte va voler arribar a captar tota aquesta cara amagada de la humanitat. La seva web pot ser percebuda com un veritable confessionari virtual on tothom es pot deixar anar a la confidència i alliberar-se així de sentiments que han esdevingut massa pesats. Tot hi era acceptat, excepte els missatges de delació i les paraules violentes, sobretot racistes i pedòfiles. Je suis ton ami, tu peux me dire tes secrets, palesa el caràcter sovint artificial de l'accessibilitat a l'univers íntim dels usuaris d'Internet. Un recull de missatges curts es precipiten de cop a la pantalla i desapareixen aviat perquè en surtin d'altres. Es tracta de secrets fets de desig inconfessables, de confessions que tenen a veure amb experiències passades, vergonyoses o escandaloses. Aquesta incursió en la intimitat dels individus produeix una mena de saturació i aquests secrets acaben per semblar els grans titulars dels diaris sensacionalistes.